Zakia Rini va néixer a Marràqueix el 31 de gener de 1959. Està casada i té 2 fills. Doctorada en geologia tant a França com al Marroc, durant la seva carrera professional, entre moltes altres coses, ha estat presidenta del districte de Guelits, va fundar l'associació Enagil, va fundar la Xarxa Nacional per a la Integració de la Dona en el Desenvolupament al Marroc i ha representat el seu país en nombroses reunions internacionals. Defensora sense treva dels drets de la dona, actualment Zakia Rini és la presidenta de l'Institut Marroquí de Desenvolupament Local, l'IMADEL, i diputada nacional al Parlament del Marroc. Fàtima Taleb va néixer al Marroc el 1976. Als 19 anys es va llicenciar en Lletres Modernes i poc després es va traslladar al barri de la Pau de Badalona. Allà es va implicar en tasques de voluntariat, va coordinar un projecte per promoure la convivència i la multiculturalitat i es va formar com a mediadora a la Universitat de Barcelona. Des de 2015, Fàtima Taleb és regidora de l'Ajuntament de Badalona per la candidatura Guanyem Badalona en Comú. Taleb és musulmana, partidària de fomentar la cohesió i la inclusió social sense fer renunciar la gent a la seva cultura i aposta per un procés constituent cap a una república catalana lliure, sobirana, justa socialment, plena de pau, amor i convivència.